continua així, es carregarà el Vegeta en pocs segons, aquest. Ets un monstre! Aguanta, Son Quan! Que arribo! Si és el cor petit! Un altre namaquià orgullós que aviat suplicarà clemència. Espero que pugui aguantar una mica fins que jo arribi. Hi ha una sola possibilitat d'ajudar els teus amics. La força d'un adversari no té res a veure amb l'aparença exterior que pugui tenir. Les altres formes no eren res comparades amb això. Vols que et deixem lluitar tu sol? Sí. Costa de creure que s'hagi fet tan fort. En Goku i els altres han provocat la ira sense límits d'un monstre. M'està dient que és impossible guanyar-lo? I tu afanya't a acabar aquesta bola Genki! Tot és inútil! Sóc el superguerrer que diuen les llegendes. Tu i aquest planeta podeu morir alhora! Adéu, mico! I d'aquí 5 minuts de no res, aquesta esfera es desintegrarà i es convertirà en una esfera galàctica. En qüestió de segons, el planeta Namek serà pols estel·lar. Goku! T'has de salvar!